donem la benvinguda a Carles Ventura, al nostre coaching. Fortíssim aplaudiment. Carles. Bon dia. ¿Cuánto cobras? No. A l'any? Uf. No. Es para romper el hielo. Siempre he querido hacer esa pregunta, llavors. Ets el primer i dic, ahora o nunca. Presenta't una mica, qui ets? Bon dia, jo sóc el Carles i treballo amb gent jove com vosaltres que han de prendre decisions, s'han de relacionar amb altres persones, han perdut la motivació pel camí i m'agrada acompanyar-los una mica a trobar-se, a conèixer-se una miqueta i canviar una mica les coses a la seva vida. Molt bé, llavors consideres expert en joventut i... Hosti, Va, que sí, que estàs aquí, sí. El món està ple d'experts, diguem que jo treballo amb gent com vosaltres i més o menys veig coses que avui m'agradarà molt explicar-vos per si us poden ajudar a mirar una mica en perspectiva més oberta. Perfecte, doncs si vols et deixem amb la teva ponència. Com no estem els dos a l'escenari, et pots treure la mascareta i avant. Fortíssim aplaudiment per Carles. Molta sort. Espera. No sé si us passa, quan ara algú es treu la màscara és com un acte eròtic, quasi bé. És com, a veure com serà, no? I, oi, no és la boca que m'esperava. Doncs, bueno, aquesta és la meva cara. Molt bon dia a tothom. Algú de vosaltres es va disfressar per Carnaval? A veure, mans, vull veure mans. Avui m'agradarà que tinguem una mica d'energia ni que sigui el matí. Perfecte. Doncs m'agradarà explicar-vos una història, que començo amb una història que precisament parla de Carnaval. No sé si esteu familiaritzats amb què és això. Això és la urpa del Lobezno i m'aporta una història que m'agradaria compartir amb vosaltres de just abans del Carnaval, just abans de la pandèmia, desembre del 2018, em va venir la meva filla, estàvem fent el dinar de Nadal, tranquil·lament, sopant i tal, dinant, i em diu, papa, he pensat, a veure, a la meva filla li encanta el teatre, fa teatre tota la vida, em diu, papa, he pensat que per Carnaval ens podríem disfressar. Vale. No, vull dir, tu i jo, papa, bueno, fa molts anys que no em disfresso, vale, provem, i a més he pensat que podríem anar a la Rua del barri de Gràcia de Barcelona. I que, espera. La Rua, sabeu què és una rua? Una rua és allò que surten tota la gent disfressada pel carrer, carrosses, música, un jurat i tot, que t'avaluen a veure la disfressa, concurs, brutal. I dic, bueno, escolta, el que no fas per una filla no ho fas per ningú. Vinga, va. Encara queden 2 mesos, igual s'ho repensa, no sé. Però bueno, mira, amb la il·lusió del moment comencem a parlar i de què ens disfressem? Bob Esponja, I a la meva filla li encanta el tema Marvel i a mi també, ella és més del Lobezno, jo soc més de l'Spiderman, ja us podeu imaginar qui va guanyar, lògicament, i comença el procés meravellós de definir la disfressa. I com anirem? Una barba, m'he de començar a deixar la barba perquè la barba la porta així, necessito la roba. La qüestió és que busquem a Google, també a Amazon, a veure com ens podem fer les urpes i tal, i efectivament vam aconseguir fer una disfressa molt xula, aquí la teniu a la foto, perquè es feu una idea, la sang de la camisa, per exemple, està feta, no ho endevinaríeu mai, mel, colacao i salsa barbacoa. Anar provant coses, anar buscant per internet. La qüestió és que va acostant-se el dia de Carnestoltes i conforme arriba el moment començo a pensar i dic, Carles, què estàs fent al Primo aquí? Tio, tens 50 i pico d'anys, tens una vida més o menys tranquil·la, professionalment més o menys et respecten, i ara tu et ficaràs en un embolat que significa sortir al carrer disfressat, amb una disfressa que serà ridícula, no ens enganyem, no són aquestes carrosses brutals. A més, tothom et veurà i hi haurà clients teus que et veuran i diran aquest tio és aquell que es treballa amb mi, això no és sèrio, no? I a més farà fred, és el mes de febrer, març, no? Ostres, quin fred que farà. 4 hores pel carrer fent bar a cavallo, jo que no sé ballar quasi bé, i em començo a muntar pel·lícules. I arriba un moment que dic, jo no surto, jo no vaig al Carnaval, escolta, no és el meu, no puc, i em bloquejo. No sé si us passa a vegades, que has de prendre una decisió i comença a entrar-te el rum per aquí dins i s'acaba la decisió, dic, no hi vaig. Llavors va venir la meva filla, a mi i diu, què papa, estàs a punt? Miro la meva filla,
miro la urpa del Lobezno, que no és el Bob Esponja, tio, que és el punyetero Lobezno. I dic, saps què? Vinga, som-hi. I en aquell moment se'm passa tot i dic, anem a la festa de Carnaval, una festa de Carnaval que va ser espectacular. Ja ho veieu a la foto, anar pel carrer espantant els nens. I els xavalets, anava a dir una paraulota, perdoneu, els xavalets espantats, amagant-se, rient amb la meva filla. De fet, encara ho recordo ara, i feia 4 anys, no? I la sensació d'haver fet una cosa xula, única a la vida, diferent. No vaig tenir fred, més o menys vaig ballar i vaig riure moltíssim. I tot perquè vaig superar aquella por en el moment de fer el pas endavant i posar-me en marxa. I vosaltres esteu també en una situació ara que heu de fer un pas endavant, que heu de fer un pas endavant, heu de posar-vos en marxa. Deixo ja la urpa. Us ha agradat o no? Us ha agradat l'urpa? Doncs ha arribat un moment en què heu de prendre decisions, i segurament passeu per processos mentals una mica especials i m'agradaria compartir amb vosaltres coses que he vist al despatx que igual us poden ajudar d'alguna manera. Va ser un moment aquest, amb el procés del Carnaval, en què vaig haver de prendre una decisió, sortir, no sortir, de què em vesteixo, de què no, informar-me, posar-me en marxa. Vaig haver de superar pors. Què pensaran? Què diran? I si m'equivoco? Totes les voltes que vam arribar a donar. Vaig haver de connectar-me amb la meva passió per la meva filla, passió per la festa, passió per la disfressa, passió per l'Lobezno, perquè si no, no ho hauria pogut fer. I és el que parlarem avui moltíssim, de passió, de connectar-vos amb la vostra passió. I hi havia una part molt important de celebració. A mi m'encanta. A algú li agrada celebrar aquí? A algú li agrada celebrar coses? A veure, les mans, sisplau, que jo us vaig veient les mans, que esteu desperts. Bon dia, bona hora. Sí? Fantàstic. Doncs vam haver de celebrar i avui vosaltres ja teniu un motiu de celebració. Esteu on esteu. I normalment no li donem importància a les coses que ja estem fent, però vull que sapigueu que 1 de cada 6 nanos en aquest país no acaba l'ESO. Vull que sapigueu que molta gent després no continua estudiant i vosaltres heu triat el camí de seguir formant-vos, de seguir creixent, i això és un motiu de celebració brutal. Amb la qual cosa ja us demano, només pel fet de poder estar aquí avui, un aplaudiment per vosaltres mateixos. I pels que esteu a la classe, a l'aula, veient això, els del Brugués, el mateix, animeu-vos també, participeu, que jo no us puc veure, però estic segur que també teniu moltes ganes. Participeu també de les activitats que farem avui, de les coses que anirem dient. Doncs tenim un motiu de celebració i el que és molt important llavors és què us ha permès arribar fins aquí? Què teniu vosaltres, com a persones, que us ha ajudat a arribar a fer aquest camí? Perquè ja us dic, moltes vegades no ho valorem, no ens n'adonem, és el camí. És que després de l'ESO tocava això i anar fent. I a partir d'aquí no ens n'adonem que teniu característiques, teniu un sentit de l'humor, una constància, un esforç, una intel·ligència, un apartat social que segurament us ha ajudat a passar aquest temps. A algú se li va fer una mica llarga l'ESO? Algú va dir, hosti, això no s'acaba mai més? No? La vau disfrutar moltíssim? Va ser l'època més apassionant de la vostra vida? La recordeu així? Vau tenir constància, vau seguir lluitant. Quina és la teva característica personal que t'està ajudant a tirar endavant i que et seguirà ajudant a tirar endavant? A la persona del costat, comenta-li, jo el sentit de l'humor, perquè si no això no ho aguantaria. Jo, ostres, m'he hagut de currar bastant, la veritat és que sóc bastant currante. Mirem la part bona nostra, que la dolenta ja la tenim claríssima. Digue-li a la persona al teu costat, jo sóc molt constant, jo tinc bon humor, jo sóc social, què t'ha ajudat a estar fins aquí? Sisplau, compartiu amb la persona del costat, és una paraula, ja. Que això serà tan divertit com puguem compartir amb els altres i puguem participar. Què us ha ajudat? Compartiu-ho. La constància, fantàstic. Algú vol compartir-ho? Bé, família, tenim motius per celebrar, teniu característiques molt positives. Comencem, doncs, a entrar en la que seria la nostra conversa d'avui. Que us demanaré que participeu, que és molt important, perquè avui, com més idees traieu d'aquí, millor, més us ajudarà a triomfar la vida. Triomfar. Què vol dir triomfar? D'entrada, moltes vegades, quan faig aquesta pregunta a tallers, a instituts, em diuen «Ei, Carles, tenir pasta, no ens enganyem». Algú pensa que triomfar a la vida és tenir pasta? Mans, sisplau. Fantàstic, en part sí, gran resposta. Triomfar és tenir pasta? Vale, però la pasta per fer què? Per què vols pasta? Per poder viure, per poder viatjar, per poder estar tranquil, per poder estar amb una família, per poder ser jo mateix.
Aquest és l'objectiu realment. I quan pregunto per tu què és triomfar, les respostes que sento, a part de la pasta, que és la primera que surt, per exemple, dar lo mejor de ti misma y llegar a donde te has propuesto. Sentir-me estimat, ser la millor en algo, que inspiracional. Hacer de algo que te guste y que inspire a los demás. Això és triomfar per a aquesta persona. Triomfar és aixecar-te un matí i sentir-te feliç. Fixeu-vos, la pasta no apareix quan entres una miqueta més a fons. Aconseguir els objectius que una es marca. Triomfar té molt d'aconseguir el que tu vols. Perquè quan tu estàs fent el que t'agrada, quan tu estàs fent el que vols, t'esforces, lluites per això, després venen els diners, després ve la satisfacció econòmica. Però hi ha una part importantíssima de connexió, de passió, fer el que t'agrada. I avui, si us emporteu un sol missatge, si algú diu jo ja he de marxar, jo desconnecto, jo ara m'adormo, cap problema, però emporteu-vos aquest missatge. Que important és la passió per les coses que feu. I això és el que avui centrarem molt al nostre discurs. Per triomfar falta passió. Si avui em preguntessin avui, mira, has de triar una persona aquí per treballar a una empresa, qui triaries? Jo us miro, edat similar, perfil social més o menys igual, estudis bastant similars. A qui triaria? Us ho dic claríssim, el que tingui il·lusió, el que quan parlem de la feina del que hem de fer li brillen els ulls, el que té ganes de viure, perquè saps que donarà aquesta miqueta més, que seguirà treballant, esforçant-se tal com faci falta. Aquesta passió és el que us diferenciarà no només entre vosaltres, sinó també de la intel·ligència artificial. Vosaltres teniu un competidor al mercat que abans no hi era, la intel·ligència artificial. Què ens diferencia de les màquines? Creativitat, passió, il·lusió. Poseu-hi molta passió. Jo sé que és difícil, que moltes vegades la sensació és que mira, vaig fer l'ESO i el sistema em porta a fer un batxillerat i després ja veurem com continuo. Feu-ho amb molta il·lusió. I la passió, que avui parlarem de com alimentar-la, la passió creix quan saps per què estàs fent les coses. I us vull llançar una pregunta. Per què cada matí t'aixeques i vas a l'institut? Per què vas a l'escola cada dia? Per què t'aixeques pel matí? Perquè ara ja no esteu a l'ESO. Carles, la O de l'ESO vol dir obligatòria. Ara ja no esteu a l'ESO, esteu aquí perquè voleu. Per què cada matí us aixequeu? Algú vol comentar, sisplau? Què us ve al cap? Ara us ho explico pel micro, Yo voy a la escuela para hacer modelos. Yo soy una persona muy curiosa en sí. Y en lo que se trata de cultura, historia o filosofía, me gusta ir porque aprendo la historia de temas que me interesan. Com et dius? Y cojo modelos. Com et dius? Laura. La Laura hi va perquè té curiositat, perquè vol aprendre models, no? Fixar-se en altres coses. Fantàstic. Quanta gent aquí ha dit, home, perquè fa falta uns estudis, perquè necessito un títol, perquè si em quedo a casa la meva mare em mata, perquè no puc estar tot el dia jugant a la Play. I a vegades veiem els estudis, batxillerat, ESO, etc., una carrera, com un paperet que em donaran, que el podré penjar a la paret, que callaré una mica a l'entorn, que la família em deixarà en pau perquè estic fent el que toca. I ens n'oblidem d'una cosa molt important. Si no voleu que els estudis se us facin eterns, heu de veure els estudis com una porta cap als vostres somnis, com aquesta motivada de la foto. Al moment en què els estudis passen de ser una cosa que he de fer perquè toca, a dir, ostres, no, és que això em servirà perquè després em porten a un lloc on seré feliç, on disfrutaré, on triomfaré, on estaré satisfet a mi mateix. Com canvia la cosa. I és que els éssers humans es movem per dues coses, o perquè si no ho faig rebré, o perquè si ho faig serà superxulo. Us animo, busquem aquesta passió, busquem que sigui alguna més. Anem a parlar de somnis. En què somieu? En què somieu? Us presento exemples molt concrets. Coneixeu el tema de Star Wars, la Guerra de les Galàxies? Us sona més o menys? Algú? A veure, mans, sisplau, en l'aire, qui li soni què és això de Star Wars? Vale, pels que no aixequeu la mà, que no sé si és que us heu quedat ja dormits o que no sabeu ben bé què és, us explico la història. El senyor que va inventar tot això es diu George Lucas. El George Lucas era un estudiant a Califòrnia del Sud i tenia un somni. Era l'època que l'home havia arribat a la Lluna, un petit pas per l'home, un gran pas per la humanitat,
I en aquell moment el tio diu, és que això de l'espai és brutal. Estrelles, constel·lacions, coets, naus, l'home ha arribat a la lluna, això és increïble. I els adolescents asseguts al sofà mirant la tele. Però com pot ser això? I el tio s'indigna i diu, he d'aconseguir que els xavals tinguin ganes de descobrir l'univers, de participar d'això tan espectacular. I amb aquesta idea, el tio estudia a la Universitat de Califòrnia del Sud, estudia arts cinematogràfiques i crea un primer esbós d'un guió, Star Wars, la Guerra de les Galàxies, i se'n va amb aquest esbós als estudis de Hollywood. Escolti, senyors, en tindrien diners per fer aquesta pel·lícula? No. Tindrien diners per fer una pel·lícula superxula? No. Em podríeu finançar un projecte? No. Tots els estudis el van engegar a passeig. Ningú volia aquesta història, ningú confiava en ell. Però a ell li movia un somni. Ell tenia una passió. Vull que els nanos s'aixequin del sofà i descobreixin l'univers. I va insistir. També volia guanyar diners, lògicament. Però això ve després. Perquè si fos per guanyar diners, el tio es posa en un súper. Escolta, cap de setmana treballo i tal, ja tinc pasta per les meves festes. I torna a insistir, fins que un estudi li diu, vinga, va, provem-ho, fem aquesta pel·li. I la història continua fins que fa 3 anys van vendre-ho a la Disney, tot el tema de Star Wars, per 3.000 milions d'euros. 3.000 milions d'euros. Això a casa meva són molts diners. No ho feia per diners, però és que si no hagués tingut la passió, tampoc hauria aconseguit els diners. George Lucas, història d'un somni. Estava treballant amb la Marina, una noia que estava fent primer de batxillerat i no sabia què estudiar després. I em comença a explicar els seus somnis, les seves passions, perquè clar, què s'espera de mi? S'espera que faci ADE, o dret, o un cicle superior d'alguna cosa així que tingui sortides. I em comença a parlar de somnis, i em comença a parlar que li agraden els cavalls i els animals, que li agradaria molt tenir cavalls, cuidar-los, i que vingués gent i pogués muntar-los, i després poder-los oferir alguna cosa per sopar, i que es quedin a dormir, i muntar una espècie de casa rural. I quan comença a connectar-se amb el somni, una tia que estava desmotivada amb el batxillerat, descobreix que després pot estudiar, un grau superior de ramaderia i assistència sanitària animal, que jo no sabia ni que existia, però que li permetia treballar amb animals i li permetia moure's en aquest món. I des d'aquell moment té un somni, tira endavant i el batxillerat ja només és un caminet, un passadís cap al seu somni. Com canvia? I vosaltres, en què somieu? Quin és el vostre somni dels cavalls, de l'univers? Amb què somieu? Alguns ho teniu claríssim, jo des de petita sempre he volgut això, jo sempre he sapigut que vull. Però molta gent d'aquí potser no us ho heu preguntat mai. No ha calgut, la vida ja us ha portat. Com a molt heu triat quin batxillerat volíeu fer, més o menys, que tingui sortides, o no, això m'agrada més. Però amb què somieu realment? És que, Carles, a mi em fa patir una mica perquè ara he de triar uns estudis i em fa una mica de patir que no m'agradaran. Perquè ens hem criat en un món, sí o no? En un món en el que puc triar fins i tot les bambes que me les facin els cordons dels que jo vull i dissenyar-me-les per internet. Puc posar el meu avatar a qualsevol xarxa. Puc dissenyar tot exactament al meu gust, menys els estudis. I llavors sempre hi ha una mica la por de i si trio una cosa que no m'agradarà. Mireu, d'entrada ens imaginem la vida com la del Kilian Jornet. El Kilian Jornet, qui coneix el Kilian Jornet? Mans en l'aire, sisplau? Pels que no el coneixeu, ultrarunner, ho he dit bé? És un senyor que puja i baixa muntanyes amb una facilitat com nosaltres ens cordem les sabates. Ha pujat a l'Everest 2 cops en una setmana. Un tio brutal. I quan ens imaginem la seva vida és aquest tio sí que és un triomfador, és que fa el que li agrada. I t'imagines que el seu dia a dia és així. No hagan esto en casa. T'imagines que la seva vida és aquesta, dius, aquest tio sí que és feliç, aquest ha triomfat perquè fa el que li agrada. Hi ha un petit matís, no sé si l'heu vist, aquí hi ha una maneta, hi ha algú que està filmant, que aquest no se'n parla, però hi ha algú corrent a darrere amb la GoPro, corrent per aquesta espècie de barranc. Clar, quan tu li dius al Kilian Jornet, tio, tu ets un triomfador perquè fas el que t'agrada, a mi m'agradaria uns estudis, una feina, un futur que faci només el que m'agrada, cuidado. Pregunteu als vostres professors, inspectora, tothom que estigueu per aquí, segurament hi ha alguna cosa a la seva feina que no els acaba d'agradar, que a vegades has de pringar. I això passa en qualsevol feina, els vostres pares. A la feina i com a pares també hi ha coses que no acaben d'agradar.
Si li preguntem al Kilian Jornet, mireu després què ens explica. It's so much easier to train when you are young. Not only because you are more motivated, but it's because like you just need to eat, train, sleep. And then like when you became like professional, like it's not only that, but you need to eat, train, sleep, and do this interview and film that and travel there and meet this sponsor and yeah, you don't know how to do it because it's not like your profession in a way. And de fet, tu el pinces, jo estiro. How many t-shirts do you have? It's about 79. Yeah, how many? Portem 79 samarretes firmades i les que ens falten encara. He hagut de marxar de les muntanyes de Noruega, que és on viu ara, per anar a una ciutat, a Nova York, a Kuala Lumpur, és igual, contaminades, amb cotxes, hotels, que no li agrada. Però sap que això li permetrà córrer com una cabra per les muntanyes quan tingui l'ocasió. Si li preguntéssim també a ell, o li preguntéssim a la Billie Eilish, no? D'entrada la Billie Eilish que ens diria, ostres, quina feina més guai, no? Puc compondre cançons a la meva habitació amb el meu germà, èxit mundial, la música del James Bond, uau, triomfadora. Quan rasques, la de problemes que ha tingut psicològics, perquè amb el seu aspecte físic no està contenta, perquè era addicte al porno des dels 11 anys, perquè ha tingut intents de suïcidi, brutal. Si li preguntessis diries, val la pena o no? Clar que val la pena, però focalitza't, centra't en la part que sí que t'agradarà. A qualsevol cosa que feu a la vida, professional, estudis, hi haurà coses que no us agradaran. Mirem la part positiva. Com a éssers humans tenim la tendència a mirar el que no ens agrada. Oh, sí, és una xavala fantàstica, llàstima què? Oh, no, aquests estudis, aquesta assignatura és brutal, però llàstima que el profe. Sempre estem amb el però. Mirem la part que ens agradarà, que ens donarà forces per perseguir el somni. Us presento el meu pare, el Jaume va treballar a un sol banc, al Banc de Sabadell, des dels 16 anys fins que es va jubilar, a la Rambla de Gavà. Sí? Coneixeu l'oficina del Banc de Sabadell? Encara hi és? Tota la vida allà. Fantàstic. Jo vaig treballar a 6 empreses abans de dedicar-me a ajudar gent jove. Ja porto uns quants anys, però havia treballat a 6 empreses. Però és que la meva filla és que estarà treballant a qualsevol lloc durant 1000 llocs diferents, períodes de temps curts, perquè les vostres feines ja no s'entenen normalment com tenir un contracte fixe per tota la vida i entres als 18-20 anys i et jubiles. Sabeu que canviareu moltes vegades, que entrareu a empreses que fareu un projecte concret i els ajudareu a desenvolupar el nou disseny de marca de l'empresa d'alimentació, però és que després amb aquest coneixement te n'aniràs a una altra empresa bancària i faràs el mateix procés. I anireu canviant. No us esteu casant amb una feina, no us esteu casant amb uns estudis. A mi m'agrada molt la frase que diu, ara quan tries estudis, pensa que el que estàs triant és què faràs l'any que ve. Ja està, ja vindrà, no pateixis, ja vindrà la resta. Traieu-li ferro, traieu-li pes en aquesta decisió. Recordo un dia la meva filla mitjana que estava amb el mòbil dient-li, ok Google, què tengo que estudiar? Nena, que el papa es dedica a això, què estem fent en aquesta casa? Jo entenc aquesta por, però sisplau, deixeu-la de banda. És com la por del lobezno, et bloqueja, no et permet fer res. Tira endavant. Tira endavant. I quan tires endavant, fes-ho amb una mica de cara i ulls. Us explico un gran aprenentatge. Quan he treballat amb nanos que estan fent primer, segon de carrera, inclús a batxillerat, i em diuen, Carles, és que em vaig equivocar, he repetit, vull deixar-ho, no m'agrada, el que sigui. Jo sempre els faig la mateixa pregunta, sempre. Ara ho faré una mica teatral, perquè estem aquí en un escenari. Me'ls miro i els dic, espera, si ara poguessis viatjar enrere en el temps i decidir un altre cop, què canviaries? Què faries diferent? Segur que em responen. 100% de les vegades em diuen, m'ho hauria mirat més. Hauria buscat més informació. Resulta que una de les coses que més us poden ajudar en aquest moment és dedicar-li temps, dedicar-li una estona a buscar. Que jo sé que és molt difícil. Per què? Una, perquè hi ha 1000 distraccions. 2, perquè hi ha tant per triar. I 3, perquè tampoc sé molt bé com soc. Tampoc no em conec gaire bé. Busqueu tanta informació com sigui possible. Tenim 4 o 5 idees de futur al cap tothom, criminologia, AD, tot això ho tinc molt clar. Hi ha gairebé 400 títols universitaris a Catalunya. Hi ha unes 150 FP superiors. Mireu si n'hi ha per triar.
Espanta, sí, però quan trobes una cosa que et fa vibrar dius, és que és això? És que és això? Hi ha uns estudis de formació professional superior de disc-jockey, hi ha una carrera universitària de sistemes audiovisuals. Fixa-t'hi, hi ha 1000 coses que us poden agradar. Busqueu informació, informant-vos, abans heu conegut a l'Edu, aquest senyor amb l'americana, amb la samarreta del Son Goku, o del Son Gohan, no sé qui, En Goku? Goku. Amb la samarreta del Son Goku, us explicarà coses, us pot ajudar també a trobar idees, a buscar informació. Hi ha molta informació. Podeu buscar webs, per exemple, aquesta l'he descobert fa poc, informa't.cat, això és de l'Ajuntament de Barcelona, hi ha tot de vídeos explicant estudis. Surten xavals que ho estan estudiant i diuen pilot de drons, precisament. Ahir feien en directe sobre el pilot de drons, al seu canal de YouTube. Ostres, això existeix? I què s'ha d'estudiar? I com funciona? Busqueu. Parlem de passió, tornem a la passió. La passió vol que estigueu bé. Si voleu sentir-vos apassionats, disfrutar amb el que esteu fent, cal moltíssim que estigueu bé. Deixeu-me mirar el rellotge, que jo vaig xerrant i m'allargo molt. Normalment al ser humà tenim 4 àrees que són com 4 rodes d'un cotxe. No sé si heu anat mai amb un cotxe amb una roda punxada, però és de les pitjors trastades que et poden passar. Perquè a qualsevol curva sembla que te la pegues. Doncs són 4 àrees que han d'estar ben inflades i han de funcionar bé les 4 a la vegada. El nostre cos físic, la màquina, heu de viure 120, 140 anys, diuen ara ja. Mireu si l'heu de cuidar perquè duri tants anys. El nostre intel·lecte, l'estem alimentant, l'estem cuidant, o jo quan surto de l'escola avui ja he après prou. El nostre interior. A quanta gent li ha passat que comença el batxillerat i diu no, clar, és que ara no puc fer esport perquè no tindré temps, he hagut de deixar la música perquè el batxillerat em demanarà moltes coses. I vas oblidant de qui tu ets per dins. I per últim el tema de les relacions, amb qui m'estic relacionant. Em fa sentir bé o em fa sentir malament? Tot això ha d'anar alineat. Un exemple molt gràfic, molt visual. Vinga, va, 10 minutets més d'internet abans d'anar a dormir. Caca. Jo sé que a vosaltres no us ha passat mai, Parlo d'altres instituts, altres escoles. Però a vegades no estem cuidant el cos dedicant-li les hores de dormir necessàries, una mica d'exercici, l'alimentació. Us dic una cosa molt important. Esteu lluitant contra un monstre. Esteu lluitant contra un monstre. Se'n diu l'economia de l'atenció. Sabeu que l'economia són les coses valuoses, l'economia de l'or, del petroli, les matèries primeres, i ara es parla molt de l'economia de l'atenció. I és que resulta que la vostra atenció, cap a on poseu el vostre temps, val molts diners, perquè farà que compreu unes coses, que veieu uns anuncis, etc. Aleshores, vosaltres, tan tranquil·lament amb el mòbil o amb les pantalles, us esteu enfrontant a un monstre que es diu Google, Amazon, Facebook, Apple. Són uns monstres que lluiten per la vostra atenció i no en tenen mai prou. Són monstres que han contractat els millors professionals del món en àrees com màrqueting, disseny gràfic, psicologia, sociologia, àudio, de forma que qualsevol so que us fa el mòbil, qualsevol llumet, el color que té, qualsevol disseny d'aplicació està pensat per captar la vostra atenció i que vosaltres no pugueu continuar cap als vostres objectius, que és el que volia fer. Jo és que avui tenia pensat fer una altra cosa, però és que m'he enganxat amb l'escroll infinit aquest i no he acabat mai més. I esteu lluitant contra un monstre ric, multimilionari, que posa tots els recursos del món contra la vostra força de voluntat. Sisplau, siguem molt conscients. Això d'aquí, que és un exemple una mica en plan de broma, és molt real. T'està acostant o t'està allunyant? T'està acostant o t'està allunyant dels teus objectius? Si no t'acosta als teus objectius, para. Controla-ho, connecta't a la vida real. Si volem cuidar el nostre cos, la primera cosa que podem fer és deixar una mica el mòbil a part i començar a viure altres aventures, altres històries, amb persones, offline, voluntariats, amics, el que vulgueu. Una altra àrea on podíem estar una miqueta fluixos a vegades, el que us deia, alimentar l'intel·lecte. Què li estic donant per menjar al meu cervell? No és el mateix la Isla de les Tentaciones, que bueno, sí, em distrauré, que veure un sense ficció com el de fa 2 setmanes que parlaven de xarxes socials i comentaven que hi ha gent que porta 2 anys sense sortir de l'habitació enganxada a la pantalla. 2 anys. Perquè el primer m'aixeco i dic, bueno, vaig a fer el que he de fer amb aquesta energia, i l'altre és, ostres, heu vist això? I hauríem de reduir això? Hauríem de consumir menys carn? Heu vist com es fa el preu de la llum? Uala! Alimentes el teu cervell?
el teu interior, les teves passions. Em va venir a veure un xaval que estava fent tercer de biologia, amb molt bones notes, a meitat de curs. I em diu, Carles, vull deixar la carrera. Ostres, quina sorpresa, deixar la carrera, però et va bé, sí, m'agrada i tal, però ho vull deixar. I doncs, per què? Perquè vull ser director de cinema. Ole tu, què està passant aquí? Doncs està passant que algú, quan tenia la vostra edat, es va oblidar del seu somni, que li encantava el món de l'art, del cinema, actuació, teatre, cine, se'n va oblidar i va anar a allò que li van dir que tindria més sortides. Dediqueu-li temps a la vostra passió, connecteu al vostre interior, mediteu, relaxeu-vos, connecteu amb la natura, feu coses que us agradin, toqueu instruments de música, feu coses que us apassionin. Perquè si no, la realitat us xuclarà l'energia. I per últim, molt interessant també, amb qui em relaciono? La gent amb la que esteu, no avui al voltant, però la gent que us relacioneu normalment, us fan sentir millor o us fan sentir pitjor, només això. I comenceu a qüestionar-vos que es pot canviar això. Vosaltres teniu un objectiu ara, acabar segon, els que esteu a primer, doncs, continuar primer i acabar segon, fer una bona selectivitat i fer una bona tria d'estudis. M'estan acostant, el meu entorn m'està ajudant a acostar-me al meu objectiu o no? Quin tipus de gent tinc? I si tinc gent com, per exemple, els zombis, cuidado, què són els zombis? Els zombis són aquells individus que quan et despistes t'han mossegat i t'han robat l'energia. T'has quedat com mort. Segur que potser algun teniu al vostre voltant, que es diuen, ostres, quina mandra, no? Escolta, sortim una estona, passa ara, això de la sèrie ja arribarà. Tria estudis, per què has de buscar informació? Ja ho miraràs, si encara tens temps. Tenim gent així al voltant? Què volem fer? Tenim potser gent al nostre voltant que són pallassos. Mira la motivada. Seràs la més llesta de la cua del paro. Seràs el tio amb més títols que no trobarà feina de Catalunya. Des de l'enveja, moltes vegades, des de la mediocritat més absoluta, us faran sentir malament per estar lluitant pel que voleu. És això la gent que vols en un curs tan decisiu com ara? És aquest el tipus de persones? O més important encara, i això sí que m'ho trobo molt a la feina i és duríssim cada cop que ho sents, vampirs emocionals. Us sona el tema vampirs emocionals? Veiem un petit exemple. No sé si es pot baixar una miqueta la llum d'aquí al davant, si és una cosa fàcil o per poder veure millor el vídeo. Són aquest tipus de persones que ara veurem en el vídeo. A veure si podem baixar una miqueta la llum. Vale, gràcies. Tengo que llamar a casa. ¿Me devuelves mi móvil? Ja no es tracta de que hàgiu de treure un curs, que hàgiu de triar uns estudis o fer una selectivitat. Es tracta de vosaltres com a persones. Quan algú em diu la meva filla últimament li està costant les notes, falta motivació. I te n'enteres que aquesta noia està en una relació abusiva d'aquest tipus. Com coi vols que se centri en uns estudis? Com vols que se centri en la seva vida? Com vols que disfruti del seu dia a dia i que busqui la seva passió? Si teniu gent així al vostre voltant, sisplau, és molt dur. Poseu-vos en marxa, feu canvis. Feu canvis. No sé, aquest anunci em toca molt, emocionalment l'he vist com 100 vegades i cada cop que el veig em toca per dins, perquè hi ha un drama darrere brutal. És un any que no us podeu permetre, ni ara ni mai, però ara encara menys permetre-us gent així al vostre entorn. Si no us fan sentir bé, doncs escolta, no ets un arbre. Si no t'agraden les plantes que tens al voltant, canvia de jardí. Busca gent que t'agradi, que t'ajudi, que et faci sentir bé, que et faci sentir contenta, que surtis d'allà i diguis hola, quina passada, a veure quan tornem a quedar. I no la gent que dius me'n vaig a casa, a mirar el mòbil. S'entén la idea? Depèn de vosaltres la gent que us envolta, depèn només de vosaltres. Molt bé, llavors, la gent que us envolta hi ha un altre tema també. No sé si sabeu que Superman ja no està de moda. Superman ha passat, ja no se'n parla, fixeu-vos-hi, se'ns ha fet gran, i és perquè la persona aquesta
supervalors aquests machitos tradicionals, no? Jo puc amb tot, jo me'n sortiré, no necessito a ningú, estan totalment passats de moda. I el que es porta ara és la flexibilitat, els valors més femenins, el treballar a l'estar en xarxa. Xarxa, què vol dir la xarxa? Un dia em deia una noia de segon de l'ESO, em diu: jo, Carles, quan no estic bé, no cal que digui res. No cal que digui res perquè el meu entorn ja se n'adonarà que no estic bé i m'ajudaran. I van passar les setmanes i sabeu què? No se'n va adonar ningú. Perquè tothom té les seves coses al cap, tothom té les seves distraccions, tothom va a la seva bola. I aquesta noia podia estar esperant tota la vida si no demana ajuda. Si veieu que necessiteu ajuda a l'hora de posar-vos a fer alguna cosa, a l'hora d'animar-vos, a l'hora de confiar en vosaltres mateixos, teniu uns amics fantàstics. A qui li agrada ajudar els seus amics? A algú li agrada ajudar els seus amics en aquesta sala? Sí? Els que no aixequeu la mà no passa res, però veig que sou majoria els que sí que us agrada ajudar, gràcies als del Burguès, confio que també us agrada molt ajudar els altres. Quan ajudes als altres et sents tan bé, sí o no? Que dona gust, que dius, uau, que guai, he pogut ajudar a la Meritxell, no? He pogut ajudar al Joan. Per què no deixes que ells se sentin bé també, que et puguin ajudar? Aixeca la mà i digues, escolta, necessitaré parlar una estona. No ho vulgueu solucionar vosaltres sols. Teniu gent molt bona al voltant. S'entén? Sí? Doncs família, estem ja arribant a l'última part de tot, que dius, bueno, jo és que no trobo el meu somni, ja no sé què fer i em falta la motivació en general. Nois i noies, algú li ha d'explicar a la Pilar que, escolta Pilar, carinyo, acabes de saltar d'un avió, estàs baixant cap a la terra, quan vegis que estàs arribant a baix, recorda, si no et molesta, perdona que t'ho digui, per si no ho has pensat, pensa que hauries d'estirar l'anella perquè s'obri el paracaigudes i no et matis. Fa falta això? No. I la sensació a vegades ja a segon de batxillerat és una mica aquesta. S'està acostant al terra, estic en caiguda lliure, s'acosta als finals, s'acosta a la selectivitat, mare Déu, he de triar estudis. Ei, poseu-vos en marxa, no espereu, ningú us dirà que estireu l'anella, ja ho sabeu. Automotiveu-vos per començar a buscar informació, començar a parlar del tema, mirar cap a dintre, parlar amb la vostra família, amb els vostres amics i començar a trobar aquesta passió. I no em digueu, vale, Carles, fantàstic, ja ho he entès, me'n vaig cap a fora, demà m'hi poso, No! Deixo per demà el que podria fer avui, perquè avui, quan em llevo, sempre em pesa el cul. I és que som procrastinadors de mena, els éssers humans. El nostre cervell és un 2% del pes del nostre cos i el 28% del consum de l'energia metabòlica. Gasta un fotimer d'energia. I clar, què vol el meu cos? El meu cos no vol estar gastant energia i desgastar-se. Quan tinc dues opcions, vaig a començar a mirar tota aquesta informació d'un portal.net a veure quins estudis tinc disponibles. O, deixa'm mirar un moment a l'escroll del TikTok a veure què hi ha avui. El meu cervell no és tonto, directe cap aquí. No ho deixeu per demà. Poseu-vos-hi avui, perquè el vostre cervell, si no, tendirà sempre a buscar la part més còmoda, més fàcil i més humana i més normal. Us animo molt a posar-vos-hi avui, a buscar informació, a tirar endavant, a fer aquesta tria amb el màxim coneixement possible i recordar-vos, com hem començat al principi, esteu en un any fantàstic, que a més podeu intentar disfrutar-lo, tot i que sabem que és molt difícil. Heu de prendre decisions amb el màxim d'informació possible, heu de superar moltes pors, no passa res, és una decisió que després la vida seguirà avançant. Connecteu-vos amb la vostra passió, que és la millor guia, la millor llum per tirar endavant i celebreu tot el que pugueu, tant del que ja heu aconseguit com el del que aconseguireu. I no tot serà perfecte, tots ho sabem, hi haurà moments més o menys difícils. Jo anava superconvençut amb la meva urpa, jo sóc el rei del mambo, jo sóc aquí el rei del món, i resulta que una cosa és com jo em veia i l'altra és com em veien els altres. Doncs el món no és perfecte, però m'ho vaig passar de conya. I això és el que jo us volia explicar avui. Molta sort, molt final de curs i moltes gràcies. ¿Qué tal? Fantàstic.
Fantàstic. Tens energia per un minut? Agafa cadira. Aquí el pseudo broncano, cuidado, que Què està... tal? Ara sí, us pregunto a vosaltres. Això impressiona, és molt xulo. Com ha anat? A vosaltres sí. Què tal, bé? Sí? Hòstia, tu, Que sí? Amb una horeta. És que sembla molt fàcil. Quan ho veus a la tele, pregunten, es deixen anar, i de sota et quedes aquí i dius, i ara què faig? A qui me va preguntar? No, la pregunta meva és, perquè nosaltres, ja m'has dit senyor abans, vale, lo aceptamos, però la situació que tenen ells ara, jo et pregunto sabent la resposta, creus que se'n sortiran? Per favor. No en tinc cap dubte que us en sortireu. A veure, la pregunta és si se'n sortiran ràpid o trigaran més, perquè això és el que està a les vostres mans. Que el que feu, ho feu millor i més ràpid, que vol dir, vaig a posar-m'hi, correré una miqueta més per poder-ho aconseguir fer-ho bé, o la vida ja m'anirà portant i ja tiraré. Llavors la primera anirà molt més ràpida. Que us en sortireu segur, dependrà de l'esforç que es vagin millor i més ràpid.